Molt bones i fresques. Gent, un dia més, benvinguts al vostre canal del barri TV Gràcia. Crec que en gaudirem avui. Com veieu, i si algú no ho sap, això és la plaça del Diamant. Aquí tinc a la famosa. En parlarem en un proper programa i explicarem coses també. Però avui ens centrarem als Mossos d'Esquadra, que són els que ens guarden de tot el barri de Gràcia. És interessant. Som-hi? M'acompanyeu? Anem-hi. Som amb els Mossos d'Esquadra de la comissaria de Gràcia. Veurem una mica de les seves instal·lacions, coneixerem els seus cotxes per dins i per fora i amb una mica de sort sortirem a patrullar amb dos dels agents del nostre estimat cos policial. A la planta 0 es rep a la gent, doncs, ja l'atenció al ciutadà i també l'atenció a les víctimes de violència de gènere. A més, a aquesta planta es fan les denúncies. Vinc per una sostracció del meu telèfon mòbil. La comissaria de Gràcia és gran i té diverses plantes. A la planta 1, els agents fan un munt de coses. Atestats, investigació, recerques i reunions per preparar les seves operatives i tota la feina de cada dia. És evident que aquí hi ha molta feina a fer, però donem fe que tots ells ho fan molt bé. A la planta 2 i 3 ens trobem els vestidors i el menjador, i el despatx dels caps i administració. Si baixem a la planta menys 1, tenim el pàrquing. Aquí tenim els coneguts cotxes de policia que tanta tranquil·litat ens donen, doncs els veiem cada dia, vigilar i guardar a la nostra ciutat. Aquests cotxes estan molt preparats per actuar amb qualsevol tipus d'incidència. I ara anirem amb dos agents a patrullar pel nostre estimat barri de Gràcia i veurem una mica com és el dia a dia d'aquest gran cos policial de proximitat. Ens anirà explicant una mica del que farem avui el caporal de la unitat de proximitat de la comissaria de Gràcia. Doncs la problemàtica que enfoquem al grup de proximitat bàsicament és la dels furts, tant en les zones comercials, com són els eixos d'aquí de Gràcia, com en el transport públic, que tenim dues línies importants aquí, ja que tenim el Parc Güell i són per dues vies de les quals hi ha molta afluència de turista. Moltes d'aquests autors de petits furts, tant a establiments i als turistes en el transport públic, la majoria ve perdonat per dones de l'est, que estan ben organitzades, van en grup de 4 o 5 i entre elles es reparteixen la zona i les línies d'autobús. Els agents de proximitat fan molta feina i patrullen per tot el barri vigilant i guardant el ciutadà. Doncs ens aproparem aquí al Parc Güell, a l'entrada pel carrer Olot, que de tant en tant nosaltres fem passades perquè ens requereixen els comerciants de que hi ha presència de carteristes i són els que intenten furtar els turistes per l'esmena del furt de la taca o si no per el tema del furt del descuit. En aquesta zona es fan molts furts i hi ha molts carteristes i tota classe d'incidències. Els agents saben com detectar el carterista i coneixen molt bé tots els moviments de tota aquesta gent que es dedica a fer furts. Una altra vessant important del grup de proximitat és el contacte directament amb els comerciants i amb institucions que això, juntament amb els companys de l'Oficina de Relacions de la Comunitat, es manté i s'intenta tenir una connexió directa i constant durant tot l'any per intentar resoldre dubtes i suggerir nosaltres també segons les campanyes que vinguin d'èpoques com pot ser Nadal o les d'estiu com pot ser a nivell de preveure robatoris amb força, sigui a establiments o sigui a domicilis. Muchas gracias. Sí.
Doncs ara anem aquí a l'Eix de Gran de Gràcia a parlar amb un membre de l'associació de Gran de Gràcia, ja que fa uns dies en el seu establiment una clienta seva va patir un furt del seu bolso mentre estava comprant, i gràcies a que aquest senyor va contactar ràpidament amb el grup de proximitat de Gràcia ens vam poder apropar ràpidament i es va poder localitzar la persona que havia furtat aquest bolso i retornar-li a la seva propietària. Des de les botigues fins als veïns del barri, furts, aldarulls o qualsevol cosa que pugui passar, els Mossos d'Esquadra sempre estan preparats per totes les emergències. Cuiden de tots els botiguers i estan en constant contacte. Hola, soc Rodri Font, el tresorer d'aquí de Gran de Gràcia, i puc donar fe que el cos dels Mossos d'Esquadra ens dona molta tranquil·litat al carrer Gran de Gràcia, perquè encara que els veiem passejar i puguin anar amb l'uniforme, puc assegurar que qualsevol incident que hem pogut tenir, en molt poc temps venen i ens han ajudat i de qualsevol problema que hem pogut tenir. El nostre estimat cos policial, els Mossos d'Esquadra, fan molta feina i no sempre és tranquil·la, ja moltes vegades que la cosa es posa perillosa. Mal rebut, fem 26. Gaudí Bono 630 de Gaudí 66. Endavant. Sí, estem fent 26 aquí a la seva posició, a la porta del Parc Olot. Carrer Olot, ha copiat? Rebut, aquí estem. Porta Gràcia. Bona organització, bones instal·lacions, bons cotxes i vehicles especials i molt bons agents. Tornem a la comissaria i ens adonem una vegada més de la bona tasca que els agents fan. Com podem veure, la comissaria de Gràcia dels Mossos d'Esquadra i tots els seus agents estan molt preparats i disposen d'un equip molt complet, armament, defensa, etc. Amb tot això i la seva bona feina, cuiden molt bé del nostre estimat barri de Gràcia. I fins aquí el programa d'avui. Ja coneixem una mica més dels Mossos d'Esquadra i ha quedat clar que són molt professionals i recordem, ells són els bons de la pel·lícula i els que ens guarden dia a dia. Bé, fins aquí el reportatge d'avui. Ja heu vist, La comissaria, com patrullen... Bueno, amb tot el que heu vist. Crec que tenim que estar agraïts de la nostra estimada policia perquè és la que ens guarda. I dia a dia això, creieu-me, un està tranquil. I més al nostre estimat barri de Gràcia i, com no, a tot Barcelona i a tot Catalunya, no? La nostra policia. Bé, no tardarem en portar un altre reportatge. Espero que aquest us hagi agradat. I fins la propera, gent!